Perfecte. Doncs, no sé, potser podem, o sigui, podem aprofitar perquè el públic feu algunes preguntes que segur que en tindreu, tant a en Ramon com a nosaltres tres. Doncs va, obrim el torn de preguntes. No, moltes gràcies. A tots tres. Gràcies. Gràcies. Preguntes pel Ramon, o per l'Anna, o per l'Alejandra. Qui s'anima? Som-hi. Bon dia. Estic disfrutant comerç tradicional, espantat perquè Amazon ve als meus territoris, al Baix Llobregat. I estamos todos un poco acollonidos. Però després del que ens has explicat, jo que ja hauria d'estar jubilat, que tinc quasi 69, marxaré d'aquí content, amb l'esperança de sobreviure. Però les dubtes, i més per la meva edat, són brutals. Jo ara, sapiguent que havíem de venir en aquest acte, a part de la Mercè, que a casa és la que porta els temes d'internet i tal, jo a les nits, en vez de mirar la porqueria de la tele, he xafardejat. I les dubtes són molt grans. Per exemple, nosaltres tenim tres sabateries. Jo quan em poso a la pàgina d'Amazon, d'entrada ja hi ha una cosa que és el que més em preocupa, que nosaltres som marquistes. Totes les meves marques, que és la classe mitja alta, estan a Amazon. Totes! Jo dic, hòstia, què ens quedarà a nosaltres per o entres o te quedes fora? Si ens quedem fora, d'entrada hi ha una cosa que no entenc. Ahir, per exemple, em mirava el Fly London, que les dones segurament que quasi totes saben el que és el Fly London. Hi ha dos preus. Hi ha un de 50 i pico i hi ha un de 100 i pico. D'entrada dic, hòstia, i això? Però és que amb totes les sabates que jo miro hi ha dos preus. Després, amb el que aquestes noies heu parlat amb aquest xicot, Amazon protegeix molt el client final, em sembla correcte, però aquest noi amb els joguets no té problema, però els que venem roba o sabates que hi ha les talles, per molt que jo pugui protegir en el client, si el 38 en aquells moments no el tinc, no el tinc i no tinc un poder de reacció, perquè moltes de les marques que jo tinc són comunitàries, no tinc un poder proper de dir proveedor, envia'm d'això, no és factible, me comprens? Aleshores això voldria que ho matiséssiu una miqueta més. I després, per acabar, és que crec que tot el que estic portant aquí a l'acte és molt important, és un dubte que tindrem quasi bé tots. Amazon, les marques, jo sé quant em costa el producte i jo sé quan el meu proveïdor em diu que haig de vendre aquest producte. Primera pregunta important. Amazon respecta els preus de venda que diu el producte, perquè és clar, si hem d'entrar aquí a fer la puta i la Ramoneta, que Amazon lo vende a 99 i jo lo tengo que poner 5 euros menos, aquí això pot ser caòtic. O sigui, és clar, és que hi ha moltes dubtes. Qui li respon? Lucas? O qui? Som-hi. Gràcies, eh? Ets un provocador, eh? No, no, no. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Que et ve d'anys, i tant que sí. Les preguntes són molt bones. Si quieres intento, perdona por contestarte en castellano, las últimas preguntas me has preguntado si Amazon respeta el precio del vendedor. Exacto. Entonces, un poco por dar contexto, Marketplace como concepto es una plataforma abierta en la que todo el mundo es libre de vender el producto que quiera. Casualidad, si el mismo producto que tú quieres vender, vende el vecino de al lado. Entonces, obviamente, nos conocéis y cada uno pondrá el precio que él estime. Entonces, Amazon, totalmente no controlamos ni tocamos para nada
el precio de ningún vendedor. O sea, nosotros no entramos ahí. Es decir, si tú pones un precio a 100 y el vecino lo pone a 99, nosotros no intervenimos, no intervenimos nunca. Es decir, es un espacio abierto, es un mercado abierto donde vosotros, igual que en vuestras tiendas físicas, ponéis el precio que os da la gana. Nosotros no ni incentivamos, ni intentamos crear competencia insana, ni nada. Es simplemente una página abierta en la que cualquiera puede ir y poner el precio que le da la gana. ¿Eso ha contestado más o menos? Pues repite, por favor, que quiero que te vayas hoy con la respuesta. Es que son cosas diferentes. Clar, jo desconeixia aquesta plataforma que poseu a l'abast de tots els comerciants, de tots els petits empresaris. Sí. Perquè jo pensava que aquesta... Jo parlo de les sabates, de l'altre no hi entenc res. Quan jo veig que Amazon hi ha totes les marques habides i por haver, que jo en coneixo a moltes, però totes no, dic, sí, hòstia, i aquesta gent tenen aquestes sabates físicament en els seus magatzems? És impossible. Correcto. És impossible. Correcto. Entonces, si esa es tu pregunta, es número uno es sí, esa es un poco nuestra misión. Queremos ser el sitio donde como cliente tú puedas ir y ver la marca más desconocida del mundo que esté ahí. Y eso es para vosotros, porque vosotros seguramente también tendréis marcas pequeñas que no son tan grandes, pero queréis ponerlas a la vista de todos los millones de clientes. Eso es Amazon, es poner toda la selección posible, que sea un único sitio para ir a comprar cualquier producto que quieras. Y a tu pregunta de si tenemos nosotros en nuestro almacén físico, no. No. Y ahí está el poder de vosotros, que es, nosotros es imposible. Por darte un ejemplo, en Amazon España, si no recuerdo mal, tenemos a día de hoy 160 millones de productos a la venta. 160 millones de productos a la venta que podéis comprar ahora mismo si entráis en nuestra página. Obviamente no los tenemos todos. Nosotros físicos los tenéis vosotros. Es decir, de esos 160, 120, creo, son vuestros. Y los tenéis en vuestra tienda, los tenéis en vuestro almacén, pero el cliente va, compra y os lo compra a vosotros. Y os lo enviáis vosotros. Nosotros simplemente facilitamos ese sitio único donde el cliente puede ir y encontrar todo lo que busca. Zapatos, un tarro de café, lo que sea. ¿Ahora sí? O... Mejor. Sí. Però vull que també voldria que aclareixi, sisplau, el tema, els que venem talles. Sí. Esclar, jo entenc que si Amazon, el client final, dos o tres vegades seguides, no tinc la talla... Ah, sí, solo saldrá a la venta productos que tú tengas en stock. Si tú el producto no lo tienes en stock, no está a la venta. La talla 38 no la tienes en ese momento para ti. Cuando alguien entre en tu página, cuando alguien entre en la página y busque talla 38 de tu zapato, no estará. Igual que vas a una tienda física, quiero la 38, no la tengo. Es decir, no, nunca venderemos, nunca daremos la promesa a un cliente de un producto que no tenéis vosotros ni tenemos nosotros. Eso es imposible. Solo está a la venta productos que tenéis físicamente vosotros o nosotros. Somi, una otra pregunta. ¿On? Sí, tan y tan, davant. Yo creo que el punto crítico está es que tanto los distribuidores o los fabricantes contacten con Amazon y entonces nos saltan directamente a los puntos de venta. O sea, es una competencia que es el punto crítico tanto del fabricante que revende, porque si el distribuidor o el fabricante pone todo su producto en Amazon, los demás no podemos ni competir ni por logística ni por precio. Es así, ¿me puedes confirmar? ¿Era para Ramón esta hora? Una marca que tengas de piscinas o de juguetes, el distribuidor o el fabricante lo pone en Amazon, ¿nos deja fuera de juego? Yo lo que intento, o sea, no pongo lo que yo quiero. O sea, lo pongo todo, pero se vende aquel producto, aquella Barbie, que es del año pasado hace 6 meses, como outlet. O cuando los que lo venden lo acaban y tú eres el tercero, luego vendes tú mucho, pero tienes que esperarte que lo vendan. Claro, no puedes venderlo, en mi caso,
lo que yo quiero. O sea, esta Barbie, por ejemplo, ahora sale el catálogo de todos los juguetes, Dream, Carrefour, esos juguetes yo no los puedo vender a Amazon, porque hay un margen de 4 euros por juguete más o menos. O sea, no puedo. Tengo que esperar que esos juguetes pasen el verano, el octubre, y comprarlos a precio de outlet o un precio pactado con el fabricante. Luego los venderé al precio que yo quiera con mi margen, pero luego, no ahora. Eso, y las piscinas también. Me encuentro que en España sigue hay competencia, pero las vendo en Alemania o Francia, que el clima que hay menos producto, y cuando viene una ola de calor, que ojalá venga cada verano, lo agotan y luego vendo yo las piscinas o colchonetas. María, allà, sisplau. Sí, sí, endavant. Quina experiència teniu en tema d'alimentació i sobretot frescos? No sé si perquè tinc entès que us hi heu posat ja a Amazon. Expliqueu una miqueta, perquè a mi m'entren molts dubtes a nivell logística, exportació, per temps de vida. Vale. Doncs la categoria d'alimentació es va llançar a Amazon Espanya al setembre de l'any passat. Vale? Frescos encara no ho tenim a Espanya, vale? Per tant, tot el producte que és fresc no es pot vendre a la pàgina web. A nivell logístic, si vosaltres feu a través de la vostra pròpia logística, no hi ha cap problema, vale? Qualsevol producte es pot enviar. Què passa? Que si envieu al nostre centre logístic sí que hi ha unes limitacions de temperatura, de caducitat, sí. Aleshores, sí que és una mica més específic, perquè nosaltres també volem garantir que la vostra experiència és el millor possible, i per tant, doncs, si un producte li queda en pocs dies per caducar, volem que ja el retireu, o bueno, és una mica més especial, però de totes formes tenim productes al nostre centre logístic d'alimentació. I el pes, ara teniu un any d'experiència, s'està venent bé, l'experiència que teniu amb alimentació és positiva, no? I quan us plantejareu frescos? Vale. Sobre quan ens plantegem frescos, això fins al dia que es llença no ho sabem. Per tant, quan t'assabentis que ho hem llançat, llavors pots començar. L'altra pregunta era... L'experiència. Ah, vale. Doncs sí, jo crec que precisament una categoria com alimentació és clau per la logística d'Amazon, perquè al final entre comprar al súper o comprar, pues, jo què sé, si vols comprar alguna cosa més gourmet o, pues, és per al consum, saps? O sigui, ho vols d'una forma més immediata, no és bueno, que m'arribi dintre de 10 dies, no, és que és una categoria que al final entra dintre de la part de supermercat i sí que és, doncs, de consum més recurrent. Aleshores, jo sí que veig que té molt potencial i, sens dubte, la veritat és que el programa de logística d'Amazon funciona molt bé i els nostres clients bueno, es veu reflexat en com compren i quan compren. Quin? No. No podemos decir estas cifras, no, lo siento. Però de totes formes, si vols vendre alimentació a Amazon, o sigui, anima't, perquè realment funciona bé a totes les categories, però bueno, una categoria que sí que s'acostuma, que la compra és molt més freqüent, saps? Sí que si tens comandes i enviaments ràpids, doncs el client tendrà a comprar més. Molt bé, som-hi, allà, Ignacio. Ara venim aquí, ara venim. Es pot gestionar, no sé qui ha de respondre, a través de la plataforma un producte que requereixi una manipulació o personalització, una gravació, per dir algú que vulgui comprar un objecte, que s'hagi de gravar un nom, això es pot gestionar? Doncs precisament a la categoria de handmade, que són els productes elaborats 100% a mà, sí que hem inclòs una part de personalitzacions. Per exemple, si tu vens un collaret i vols que posi les teves inicials, doncs l'artesà ha de posar-ho com a opció, i durant el procés de compra el client posa: vull que m'afegeixis això. Però no parlo d'un producte artesà, puc parlar d'un rellotge, una placa, algun objecte neutre que un vulgui una personalització, aplicar una fotografia
es pot fer això? No, això només... O sea, creo que tu pregunta va si nosotros lo podemos hacer. La respuesta no, no. Jo venc productes que jo personalitzo i ja sí. Ho faig online, val? O sigui, si un client em compra una placa per unes noces d'or, jo l'haig de gravar i l'haig d'enviar, però m'han de dir el que haig de gravar. M'explico? Sí. Es una pregunta complicada porque bueno, en teoría a día de hoy nuestra página como está montada son productos físicos, es decir, cada producto tiene su página con su foto, etcétera. Entonces, entre comillas, deberías tener una página y una foto por cada producto. Obviamente no es escalable y no tiene sentido. Es una buena pregunta y no sé si tengo la respuesta 100%. A veure, o sigui, realment no existeix, igual que comentava l'Alejandra, que a Handmade sí que existeix la possibilitat que tu com a client facis una petició concreta, de, per exemple, grava'm aquest dibuix en aquest producte, a l'altra part de la plataforma no existiria aquesta funció. Però què es pot fer per aconseguir aquest mateix efecte? O sigui, es pot fer algo que és, per exemple, anticipar... quines poden ser aquestes peticions? O sigui, òbviament no podràs crear les 1000 diferents pàgines de producte, d'idees que li pugui sorgir a algú, però sí que potser crear fitxes de producte per les peticions més comuns. Imagina't si és... O sigui, no pots deixar la porta oberta. Una consulta més privada, si puc. Sí. No és viable, perquè si tu vols regalar per les noces d'or dels teus pares, sí. Jo no puc preveure el nom dels teus pares, ni la data dels teus pares, ni el teu missatge. No, ja, clar, si són tantes coses, no, però per exemple amb noms... El tema seria si està previst que pugui haver-hi un contacte entre una venda i una finalització de la venda. Però ho deixo aquí, de moment, no pretenc... De moment no. De moment no, no sé si tu... No, l'únic que et vull dir que tu pots vendre Handmade i pots vendre a altres categories i si tu tens productes finals els pots vendre directament a la categoria corresponent i si vols tenir l'opció de customització, que precisament el que hem vist és que els artesans sí que tenien aquesta demanda, l'hem creat dintre del que és Handmade, però bueno, dintre de Handmade estan mobles, està decoració, està art, o sigui, també tens les diferents rames, o sigui, sí que podries. Som-hi. On... Aquí baix, Maria. Sí. Sí. Perdoneu, és que he de marxar, per això vull poder fer la pregunta. Volia saber, en quant al que dèieu de les quotes aquestes mensuals i quin tant per cent es queda o depèn de la categoria, si això és una cosa variable. Llavors, jo com a artesana estic molt contenta que sí que es pugui fer venda directa i que puguem competir amb els que sempre són majoristes. I llavors saber quina garantia de seguretat, perquè per exemple en el nostre cas, que és venda de joieria, i també el tema de l'estocatge, si tu el tens a botiga perquè no tens molta quantitat de peça, perquè vas fent sobreprevisió i hi ha personalització, com es fa perquè arribi en dos dies a una casa? Si tu han de recollir en un Vic o en una zona així, arribar a magatzems i d'això, el temps aquest si és més gran amb el tema de coses personalitzades. Vale, realment els productes que són personalitzats seria més complicat utilitzar la logística d'Amazon, perquè precisament el que tu fas és envies els productes al nostre magatzem, vale? Abans de que el producte apareixi a la plataforma. Aleshores, per tot el que és productes customitzats, és més interessant que tu facis l'enviament. De totes formes, per als artesans, vosaltres podeu especificar quant temps necessiteu per fer aquell producte. O sigui, nosaltres no entenem que és un producte elaborat a mà i que, per tant, que requereix de més dedicació i que doncs, el preu de la coma, o sigui, el temps de que l'arribi al client pot ser més alt. També estem veient que els clients quan entren a la tenda de Handmade estan buscant un producte més diferent, més exclusiu, o sigui que estan disposats a rebre el producte amb més temps.
O sigui, seria interessant per a aquells productes que no tinguin personalitzacions, enviar-los al centre logístic i d'allà allà, quan hi hagi qualsevol comanda, que Amazon s'encarregui. Solo añadir una cosa. Sí, es un poco lo que decía Alejandra, pero, por ejemplo, si tú tienes un producto, no lo sé, que es tu top ventas, tienes un producto que ya funciona, ¿no? y ves que el cliente le gusta y varios clientes lo quieren, puedes seguir con tu parte de personalización artesana, 15 días o lo que tú quieras tardar, pero ese producto que tú ves que vende mucho, pues puedes decir, hago tantas, las envío al almacén y ahí sí que tienes para tus clientes entrega garantizada en 1 o 2 días. Y el tema de el que cuesta el mes y el porcentaje de tener productos en Amazon, más o menos. Entonces, es lo que tú decías, depende de la categoría, en función de qué categorías hay un porcentaje que se aplica, y luego lo que es la logística es una por unidad enviada. Es decir, si tú quieres solo enviar una por probar, lo puedes hacer, no tienes que enviar mínimo de 100 unidades para poder probarlo, no. Una la envías y pagas una cuota fija en función de a dónde lo quieres enviar. Si es para España, en función del tamaño y el peso, es lo que poníamos ahí entre 1 y 2 euros por unidad. No, yo hablaba la cuota de que nos cuesta a nosotros como persona que estás, como la comisión, que tienes la comisión. Exacto. Y eso aparte, y es el porcentaje que decíamos en función de la categoría. Vale, y el tema de seguridad en los envíos, ¿es responsabilidad de Amazon? Si es con nosotros, es totalmente responsabilidad nuestra. Vale. Si hubiera cualquier caso, se os reembolsa la cantidad o lo que sea, totalmente vale. Garantizado. Bueno, como me tengo que ir, muchas gracias, ha sido muy interesante, ¿vale? Gracias. Una altra, Maria. Molt breu. Molt breu. Només volia saber si hi ha algun sistema de posicionament dins la pàgina de web d'Amazon. Posicionamiento de tus productos. Sí, una es de manera orgánica, obviamente, cuanto mejor ventas y mejor, no me sale la palabra en español ahora, customer reviews, valoraciones de clientes, cuantas mejores ventas y valoraciones de clientes tengas, el sistema te va mejorando. Y luego hay la parte que no es orgánica, es lo que llamamos product ads, que es tú pagas para ciertas keywords, por ejemplo, keywords en español, palabra clave, pero no sé ni hablar en español, por la que tú, muy parecido a Google Ads, donde tú apuestas por la palabra y en función de si alguien busca esa palabra y tú eres el que más has apostado, aparecerá arriba del todo tu producto. ¿Sí? Una otra. Sí. Buen día. Volia preguntar si hi ha algun tipus de limitació de... Aquí estic. Aquí a baix. Ui, perdó. Si hi ha algun tipus de limitació de tamany o pes en els paquets, en l'Amazon Logística. Si vull enviar, no sé, una barbacoa de 300 quilos o una barra de ferro de 6 metres, per exemple. No. Entonces, solo manipulamos en almacén lo que manipulamos para nosotros también. Son temas de seguridad y de los trabajadores de Amazon. A nivel de peso, solo 30 kilos, por encima de 30 kilos no trabajamos. Y a nivel de tamaño, menos de 1,5 metros de longitud máxima. Una otra. Hola, buenos días. Yo quería saber las ventajas que representa vender en la parte de handmade de Amazon respecto a Etsy, porque a lo mejor ellos pues ya hace muchos años que están posicionados en este mercado. ¿Quieres tú? Realmente hemos intentado crear la experiencia del artesano un poco... O sea, primero de todo comentarte que Handmade se lanzó en Estados Unidos, como vimos que tuvo una buena, o sea, que gustó mucho, lo hemos traído a Europa, ¿vale? Pero Amazon es una empresa que intenta tener las ideas claras, pensar en el cliente, pero no nos solemos fijar en los competidores, ¿vale? De todas formas, comentarte que en Amazon, pues para los artesanos hemos creado, os ha enseñado antes Lucas, el perfil del artesano, ¿vale? Que es algo que en otras categorías no existe, en el que el artesano puede explicar no solo su historia y sus métodos de elaboración, sino también qué es lo que les inspira a elaborar sus productos. Entonces, estamos un poco haciendo que la experiencia del cliente vaya más allá de solo ver el producto, sino que también
pueda el cliente ver qué hay detrás de esos productos, porque al final es un producto elaborado 100% a mano, entonces entendemos que es importante eso para el cliente. Muy bien. Sí, y bueno, y por añadir algo, también es importante tener en cuenta que pues Amazon es una tienda que visitan muchísimas personas. Quizá ahora mismo aún no están acostumbradas a visitarla para buscar productos de este tipo, pero lo hacen ya para buscar otras cosas. Entonces es como un solo lugar al que acudir y, por ejemplo, si yo soy un cliente de Amazon que busco collar, pues me aparecerá también el collar que estará dentro de Handmade. Entonces eso es una experiencia, o sea, como artesano, yo creo que es un punto, o sea, están en un lugar al que acuden muchos clientes, que esto es así, o sea, ha sido así, empezando por la otra parte del negocio, pero que ahora los artesanos también pueden aprovecharse de todo este trabajo que se lleva haciendo durante mucho tiempo. Som-hi, aquí baix. Al començament hem vist l'evolució de ventes que teniu en aquests moments. Després, també, per part de la directora general, ens ha ensenyat un mapa de la ciutat. Si nosaltres féssim un mapa de Catalunya de tots els establiments similars a Casa Gaspar i ens imaginem que es van incorporant progressivament a Amazon, està previst pel vostre departament estratègic algun tipus de col·lapsament o quants anys això pot arribar a viure? Ja sé que en aquests moments tècnicament parlar d'anys a futur és quasi bé un absurd, no? Però hi ha una mica això, o no? Es una buena pregunta. ¿Tiene fin o tiene final todo esto en lo que estamos invirtiendo? Yo creo que a día de hoy no. O sea, si lo pienso y digo, ¿en qué momento esto se podría saturar? La misión real es que podamos, como vendedores, nuestra misión es que podáis vender en cualquier parte del mundo a cualquier cliente. Esa es realmente nuestra visión de cuando hablo de marketplace. Es decir, tú desde Vic puedas vender en la punta de Sudáfrica, a un cliente que quiere tu producto, que solo tú vendes, porque es artesano, etcétera. Eso es un poco nuestra misión, hacer de canal para que eso sea posible para vosotros. ¿Llegará un momento en que eso se sature? Uf, me cuesta pensarlo, me cuesta porque estamos muy, muy lejos aún de que eso sea una realidad. Entonces queda mucho trabajo por hacer aún, nos vamos acercando poco a poco, pero esa es un poco nuestra visión y ojalá llegue el día que todos aquí podamos vender en cualquier parte del mundo con un solo clic y que le lleguen en dos días al cliente. Por aquí, Ignacio. Hola, bon dia. Jo volia demanar si la fotografia de producte ha de seguir alguna pauta. Si hi ha algunes bases o el que és la fotografia s'ha d'externalitzar. Sí, segur. O si feu vosaltres fotografia de producte per donar una bona imatge. Sí. Doncs mira, la fotografia de producte a Amazon, bueno, un dels requisits que demanem, no sé si us haureu fixat que quan navegueu per Amazon en general totes les fotografies tenen una estètica similar en el sentit que totes tenen el fons blanc. O sigui, aquest és un dels requisits, almenys que la fotografia principal tingui fons blanc, perquè així l'experiència del client sigui bona quan navega per la web, tots els productes que vegi sigui el producte sol i el fons blanc. La resta de fotografies, o sigui, tu com a venedor tens l'opció, al crear una fitxa de producte, de posar, no sé si són fins a 10 fotografies, i la resta, o sigui, la primera ha de ser en fons blanc, la resta poden ser d'ambient i una mica més, o sigui, més especial si es vol. Nosaltres no oferim cap servei de creació de fotografies, o sigui, això ho ha de posar el client, i en quant a resolució, crec que és un mínim de 400x400 píxels, això seria el mínim, i després si vols que se t'activi una funcionalitat de zoom, o sigui, hi ha algunes fitxes de producte que si tu et poses a sobre de la fotografia, s'activa un zoom que fa que puguis veure el producte més de prop, això s'activa a partir dels 1000x1000 píxels. Llavors, bueno, és bastant interessant si es pot aconseguir una fotografia de bona resolució, posar-la. Perfecte, entès. I per últim també volia demanar, en quant al packaging, si us l'hem de fer arribar, és a dir, sobres, bosses de marca,
Et refereixes a si ens el nostre packaging. Si envies els productes a logística d'Amazon. Exacte. És a dir, vosaltres ens sobreu i empaqueteu? Nosaltres, amb la nostra dintre marca, de la nostra tarifa, incluïm l'empaquetatge, però és empaquetatge nostre. Llavors, si tu volguessis un teu, podries posar-lo, però nosaltres per sobre posaríem una altra caixa per seguretat, perquè arribi bé al client final. Però dins... Per tant, la visibilitat de marca, si el producte no va a mercat, és marca Amazon, no marca nostra. No és marca Amazon, perquè és la caixa, no sé si alguna vegada... Bueno, és la caixa de cartró típica, sí que té algun logo d'Amazon, però després obres la caixa i dins està el vostre packaging, si vols. D'acord, entès. Sí, gràcies. Per aquí, Maria, tu mateixa, sí. Felicitats per la presentació. Dues coses molt breus. Primera, a l'apartat de handmade no he vist, no he trobat la pestanya en l'apartat de roba feta a mà. He trobat joieria, complements, bolsos, etc., però roba no existeix, només la pots comprar a la pàgina en general. I la segona pregunta, també molt breu, és quan la logística la fa Amazon directament, la consta com una venda a Amazon, per exemple, si el producte acaba a Singapur o a Japó, la facturació és a Amazon Madrid, en aquest cas, o consta com una exportació o se'n fa càrrec Amazon? Gràcies. Vale. En quant a la primera part, degut a... Bueno, vam llançar amb 10 categories, vale, a handmade, però no podíem llançar amb totes, per tant, la part de roba no es va llançar, per tant, per ara no està habilitada, vale, per handmade, sí que està el que no és handmade, o sigui roba, però no dintre de handmade. En quant a lo de logística, visualment a la pàgina web, no sé si alguna de les imatges de la presentació apareixia, però quan tu vens a través de logística d'Amazon, vale, imagina't que el teu nom és, pues, jo que sé, roba handmade, vale, posaria vendido por roba handmade y gestionado por logística de Amazon. És a dir, no deixem de donar visibilitat al client de que el producte és teu. Sí. I la facturació? Sí, creo que la facturació. Sí, entonces hay dos tipos, pero bueno, el caso dos tipos me refiero a que si tu intención es vender fuera, es decir, tú quieres vender en Inglaterra y pones una oferta tuya en Inglaterra, obviamente sí tiene implicación, apareces tú como vendedor. Pero si, por ejemplo, tú vendes en España, pero un cliente de Polonia entra en la página de Amazon.es y te compra a ti, entonces es Amazon el que se hace cargo. ¿Queda clara la diferencia? ¿Sí? Som-hi. Per allà dalt, Maria. Ui. Hola. Aquí. Bueno, una mica era la mateixa pregunta d'aquest senyor, que, clar, per exemple, que no hi hagi categories de prenda, doncs és una mica que et trobes fora de lloc, perquè si fas, no sé, tirades de samarretes numerades amb serigrafies i coses molt especial, no s'entén per què no estan al handmade. Què és? Yo creo que la contestación, todas las ideas que dais son muy buenas, y obviamente la idea es poco a poco, como volvemos un poco a, no por ser pesado, pero un poco a la idea inicial de ser la tienda donde va a ir todo el mundo a comprar cualquier cosa. Entonces, en España aún hay muchas cosas que no tenemos. Si os fijáis en otros países, hay productos que ya han lanzado, hay categorías que aún no existen en España. No sé si el caso de handmade en ropa existe en otros países, no lo sé. Pero bueno, un mensaje un poco es, obviamente, intentamos acercarnos a tener todos los productos, y el que tú comentas, obviamente, si no está ya ideado, estoy seguro que en algún punto llegará. Muy bien. ¿Alguna otra? ¿Por aquí? ¿Por un...? Okay.
Hola, bon dia. El tema de perfum es pot vendre o Amazon té un marketplace concret? No, vosaltres podeu vendre perfum sense problema, de fet a totes les plataformes europees sense cap problema. No sé, bueno, és que sí, sí que es pot. Està dintre de la part de cosmètica i bellesa, sí. Molt bé, una altra. Hola, jo volia preguntar si podem vendre a empreses que no siguin particulars i si jo no tinc NIF, puc vendre a través del market? El tema fiscal, és a dir, jo puc vendre a una empresa sense recàrrec d'equivalència o sense estar inscrit en el ROI per poder vendre a Europa? Algú vigila això? Entonces, a tu primera pregunta, es lo que llamamos B2B, que es que puedas tú vender como mayorista, ¿no? Que tú puedas vender a otras empresas. Sí, no existe en España, pero por ejemplo ya existe en Alemania. Por lo tanto, sí, obviamente, en algún momento existirá. Si lo quisieras en Alemania, lo podrías hacer ya. A tu segunda pregunta, simplemente nosotros no somos ninguna entidad gubernamental, por lo tanto, no revisamos estas cosas ni somos quienes para exigir o no exigirlo. O sea, yo podría vender sin NIF, sin estar dado de alta en autónomos, ni nada, como una persona, como un particular, porque vengo a particulares, no me van a pedir la factura, nadie se va a dar cuenta de nada si no me miran la cuenta del banco. No, sería una situación estupenda. Sí, a ver, de todas maneras, en función de si eres particular o no, hacemos obviamente nuestros chequeos internos, pero insisto, no somos ninguna entidad gubernamental ni nos ocupamos de eso. Si alguien me pide una factura y no se la quiero enviar, nadie va a tener ninguna represalia contra mí. Por ejemplo, ustedes no. Exactamente. Bien. Molt bé, alguna pregunta més? Aquí davant. Sí, ja sent articles que us he enviat al vostre departament de logística i vosaltres els repartiu, jo sé com els teniu repartits o no? Si nos envies 100 i los repartimos por Europa... Por vuestros almacenes. Correcto. ¿Tú tienes visibilidad de dónde están? Obviamente sí. Sí, sí. Molt bé, allà dalt. Hola, bon dia. Jo tenia una pregunta molt ràpida. Jo vinc centrat pel tema d'Amazon Handmade, soc productor de joieria artesanal. Aleshores, com es farà aquest control del producte artesà? Jo actualment, a part d'això, també soc venedor a Etsy i em trobo que veig productes que no són artesanals, són fabricats al parc major i estan dintre d'una plataforma que teòricament és artesanal. Això per una banda. Sí. Pel cas que es plantejava una persona que compra un altre producte fet per una altra persona i fa, en el cas que deia el company, una inscripció, fins a quin punt aquesta manipulació es considera artesana o no? No, de fet, abans hi havia una slide que deia els requisits. ¿Vale? Per nosaltres és el més important a la categoria de handmade garantir que el producte està 100% elaborat a mà. ¿Vale? Per això posàvem que el registre és per una altra banda i es fa, o sigui, es verifica quin és el mètode d'elaboració i com està constituïda o la teva petita associació o tu com a artesà, perquè nosaltres puguem verificar que realment el producte és 100% a mà. Així que feu un control vosaltres d'aquesta família? Donant el registre, sí. Què més? Hola. Aquí. La meva pregunta és, nosaltres tenim algun tipus de control sobre els productes que podem posar a la venda, o sigui, com a venedor, els que estiguin, per exemple, dintre de la mateixa categoria? O sigui, entenc que el producte tu li poses el nom, tu li poses el títol, no sé, si jo venc
un televisor Philips, però la marca li canvia només amb la referència, jo sé que si tu li canvies la referència no podem visualitzar els preus ni qui està venent el mateix producte que jo he posat. O sigui, hi ha algun lloc on dintre del meu, suposo, panel de control o alguna cosa que jo tingui com a venedor on jo pugui tenir una visió de qui està venent aquest producte, quins preus s'estan posant per tenir una referència? A veure, tot això de... O sigui, la pàgina única de producte que comentàvem, que és el que permet que el client pugui trobar en un sol, o sigui, en un sol lloc les diferents ofertes d'un mateix producte i que, per tant, millora la seva experiència, s'aconsegueix gràcies a que per crear... quan tu com a venedor vols crear un producte i és un producte... Bueno, d'una marca, o sigui, si és un producte que té codi de barres, et demanem el codi de barres. O sigui, tu per vendre un televisor necessitaries indicar aquest codi de barres i llavors el teu preu, el teu estoc, o sigui, la informació particular teva d'aquest producte s'associaria a aquesta fitxa de producte gràcies al codi de barres. Llavors, de cara a que tu puguis portar un control, tu quan et registres a Amazon el que fas és accedir a una eina, un panell de control, que bueno, una de les funcionalitats que té és l'inventari. És allà on carregues els productes i on pots visualitzar tots els que tens, l'estoc, el preu, pots modificar-ho sempre que vulguis. No et dona una llista allà mateix exhaustiva de qui són els que ho venen, però això és una informació pública. O sigui, tu quan entres a Amazon i busques un producte, allà tens la informació de totes les empreses que ho estan venent. El que sí que et dona és, per exemple, quin és el preu mínim d'aquest producte. O sigui, podries veure el teu preu i al costat quin és el preu mínim. El preu més baix, sí. Llavors, bueno, això també et podria donar una indicació. Però de cara a veure un llistat de tots els venedors que ho venen com tu, està dins de la pàgina. Després tens... quan et registres també tens accés a molts informes, que nosaltres diem informes d'empresa, que també tenen molta informació rellevant de cara a posicionament, competitivitat, com pot ser, per exemple, el percentatge de vegades que un producte teu en concret apareix el primer. O sigui, coses així que et poden ajudar a prendre decisions de negoci de forma més fàcil. Una altra pregunta? Sí? Sí, era per saber si teníais alguna previsión o experiencia en venta de servicios, de cosas que no sean estrictamente productos. Pues en Europa no tenemos este servicio, pero en Estados Unidos sí que se lanzó el año pasado una plataforma dedicada a precisamente esto, a la venta de servicios, o sea, tanto, no sé, de todo tipo. Entonces, bueno, como todo, la mayoría de cosas empiezan allí y acaban llegando eventualmente aquí también. Entonces, supongo que en el futuro lo podremos tener. Muy bien. ¿Alguna otra? Sí. Hola, buen día. Yo volia fer dos preguntas. Una és que no em queda molt clar tot el tema de comissions i el tema quant em costa a mi vendre un producte, com calculo el preu que he de posar. Si conto les comissions d'Amazon, PayPal, no queda molt clar. I després, em sembla que tots estem molt d'acord amb la protecció al client, tots tenim com a prioritat que el client estigui content, però com a venedors també tenim drets i tenim protecció, perquè si a mi em cancel·len una comanda, jo he de pagar la comissió. Com funcionen les cancel·lacions o quins drets com a venedor tinc? Gràcies. Doncs, bueno, a la teva primera pregunta, o sigui, en relació a la comissió, tu publiques els productes a Amazon i quan realitzes una venda, Amazon carrega una comissió per aquesta venda, que la comissió varia en funció de la categoria de producte que estiguis venent. Vale. Llavors, imagina't... llavors, aquesta comissió inclou bàsicament tot. O sigui, comentaves el tema de PayPal, nosaltres no treballem amb PayPal. Nosaltres tenim una passarel·la de pagaments pròpia. Llavors, en aquesta comissió s'inclouria també el que és la transacció de pagament. Vale. Llavors, per fer-te una idea del càlcul, o sigui, imagina't que la comissió de la teva categoria és un 10% i tu vens un producte a 100 euros,
Doncs el que faria, o sigui, es realitzaria, el client faria una comanda i quan tu confirmessis aquesta comanda, Amazon li carregaria els 100 euros al client, a tu t'ingressaria els 90 i se'n quedaria els 10, que són la seva comissió. I aquesta és la forma de o sigui, com funciona. Vale, llavors també em preguntaves en relació a la protecció. Sí, o sigui, nosaltres òbviament estem molt centrats en el client, però el client per nosaltres no és només el client final. O sigui, totes les empreses que treballen amb nosaltres també són clients nostres. Llavors també, o sigui, la mateixa obsessió que tenim pel client final, doncs també la traslladem a tots els nostres clients d'altres negocis, d'altres tipologies. Llavors, nosaltres, així com controlem que un venedor que ven amb nosaltres doni un bon servei als clients finals, també controlem i investiguem en profunditat doncs, conductes abusives per part d'usuaris. O sigui, també tanquem comptes d'usuaris que veiem que tenen un comportament abusiu dins de la nostra plataforma. Molt bé. Aquí? Hola, una pregunta. Us vull preguntar quina experiència teniu amb productes que no siguin acabats. Aquí. Amb components. Nosaltres tenim una empresa de bisuteria i no venem una cosa acabada, sinó que venem tot per components. Llavors, el gran dubte que tenim és que l'article, el component és barat i normalment ningú compra només una bossa. Nosaltres tenim botiga online, la gent ens compra en paquets i compren bastantes coses, però clar, a nivell d'Amazon tenim el dubte de com funcionaria. Doncs, bueno, al final a Amazon es pot vendre de tot. Llavors jo et diria, si això us funciona a la vostra pàgina, a Amazon hauria de funcionar també. Llavors, si el que veieu que a la vostra pàgina funciona són els packs, teniu la possibilitat a l'hora de crear la fitxa de producte també oferir això, també oferir packs. O sigui, és molt flexible com ho podeu presentar. Packs no fem, però que la gent, diguem-ne, quan es posa a comprar, compra per... Compra diverses unitats, et refereixes. Exacte, compra per previsió. Llavors, en el cas de la bisuteria, ens compra, diguem-ne, el fil, ens compra la tanca, ens compra el penjoll, però clar, ens ho compra tot a la nostra web. Ja. Llavors, se'm fa difícil imaginar com podríem treballar amb Amazon i com ells podrien trobar tot dins la nostra botiga, per no acabar enviant, per exemple, un paquet d'un import de 2 euros a Madrid. Ja, a veure, no sé si existeix una forma realment de limitar-ho, però el que sí que és cert és que tu com a venedor, o sigui, els teus productes apareixen a la web d'Amazon quan un client busca alguna cosa, vale? Surten allà, però una vegada troben un producte que tu estàs venent, el client té la possibilitat també d'entrar dins d'una tenda teva dins d'Amazon. O sigui, la imatge que ensenyàvem abans de la taula que sortia vendido por Due Home, si us fixeu és com un link. Llavors molts clients el que fan és coneixen, o sigui, si tu per exemple no sé quin és el nom de la vostra tenda, però és un nom que es pot donar a entendre que veneu aquest tipus de producte, doncs un client podria clicar allà, llavors sí que accediria a un espai que serien només els teus productes tots en un sol lloc. Llavors jo crec que això sí que us podria beneficiar cap a aquest objectiu que comentes. Val. I per acabar, en el cas de que això fos productiu i que ens anés bé, es pot enllaçar amb la nostra pàgina web o amb el nostre ERP per no haver d'estar pujant automàticament els articles un a un i picant-ho tot a mà? Es pot fer, sí. Val. Sí, hi ha diverses possibilitats. Estem a la recta final. Alguna pregunta més? Ja? Pues si no n'hi ha cap. Sí? Sí? A on? Aquí davant. Una bon dia. I aquí davant, una altra. A veure, llavors jo entenc, jo tinc botiga també online, física i online, i bueno, una mica és com els inicis, vaig començar com un catàleg, botiga online, i ara el tema seria, jo podria estar amb Amazon, amb, jo que sé, per exemple, 10 productes, tinc la meva botiga online, el que jo envio a Amazon, o sigui, el que jo penjo a Amazon només és el que envio a Amazon, o jo puc penjar-ho tot i enviar 10 productes del que he penjat a Amazon, o puc tenir obert, com ell comentava, la meva botiga online dintre Amazon i enviar 10 productes a Amazon, com realment no seria el tema. Sí. I llavors jo entenc que els productes que estiguin a Amazon, la logística la mouria a Amazon, però clar, el producte que tingués jo a la meva botiga, la logística la mouria jo, fos
dintre d'aquí o fos a Europa. Correcte, sí, o sigui, al final és una plataforma molt flexible, llavors tu bàsicament pots seguir l'estratègia que vulguis, pots venir, pots vendre tants productes com vulguis i pots decidir quins productes gestionar amb la logística d'Amazon, que seria aquest procés que hem comentat d'enviar els productes al nostre magatzem i que s'emmagatzemin allà i quan es faci una comanda sigui Amazon qui ho enviï en el teu nom al client final, però també pots tenir altres referències que pel que sigui prefereixis gestionar tu directament, vale? amb l'acord que puguis haver signat amb el transportista que sigui. O sigui, com comentava el Ramon abans, una estratègia bastant comú és gestionar amb logística d'Amazon aquells productes que es venen més, o sigui, que tenen una rotació major i amb la resta tenir-los també publicats perquè pot haver una venda també bona d'aquells productes, potser no tan regular, però de tant en quant un més un et pot sumar molt i aquest gestionar-los tu. Vale, o sigui, al final... Solo añadir una cosa más. Que creo que ibas por el camino de mi plataforma y la plataforma de Amazon. Si tú nos envías todo, podemos gestionar tus pedidos de Amazon y tus pedidos de tu plataforma. Es decir, tú tienes tu propia página web, tienes 10 artículos en Amazon, 10 en tu página. Nos envías 20, podemos gestionar los pedidos de Amazon y los pedidos no de Amazon. Hacemos los dos. No sé si te ha quedado... Sí. ¿Cómo controlas el stock? Mientras esté en nuestro almacén, está controlado. Si está en el tuyo, si está en tu almacén, obviamente lo tienes que controlar tú, sí. Yo solo quería darte que, como decía Ana, que tenemos mucha flexibilidad hasta el punto de, si vendes en otras páginas que no son Amazon, pero nos das tu inventario, hacemos gestión de pedidos de otras páginas. No. Tú tienes 20, por poner un ejemplo, tienes 100 productos o un palé de 100. Correcto, porque tienes un stock limitado y no nos lo quieres dar todo, totalmente normal. Esos 100 nos los envías a nosotros, todos, pero vendes en Amazon, en otro, en tu página web, incluso en tu tienda física. Y cualquier pedido que te llegue, a nosotros nos das la orden de enviarlo y lo enviamos, aunque no sea en Amazon. No sé si te queda claro. Tú nos lo das y manejamos la logística de todo tu canal online, ya sea Amazon, eBay o quien sea. Lo hacemos también. Yo pedí entrevista para luego, pero no me mandaron nada. ¿Con quién puedo comentar ahora? Porque si no es posible hoy. Vale. Allá. Ahora después lo diremos. Fem la darrera pregunta. És aquí davant. Hola, bona tarda. Perquè ja és tarda. Bé, jo voldria preguntar, que hem vist que ens posàveu, entenc jo, una quota que dieu 39 euros mensuals més IVA, que no sé si és fix o no, jo entenc que potser aquests 39 euros si ets fixa, i després que potser, d'acord a la categoria de l'article, pot haver unes comissions o unes altres. Llavors, la meva pregunta és, si tenim 100 articles, com ara acabem de comentar, i els disposem dintre d'Amazon, quin cost genera que vosaltres ho empaqueteu i ho gestioneu, o bé que ho fem nosaltres? Quina diferència de costos tenim? Vale. Entonces, por intentar resumirlo muy fácil, tienes tres costes. El coste fijo, que has dicho los 39 al mes. Segundo coste, tienes un coste por comisión de vender en nuestra plataforma, que es un porcentaje de todas las ventas, del valor de la venta que se haga en nuestra plataforma. Como decía Ana, si es un producto de 100 y está en una categoría que la tarifa a aplicar es un 10%, pues 10 euros por venta, por unidad. Y si usáis logística, es también una tarifa fija, muy parecida a la que tendréis seguramente en cualquier empresa de transporte, que es en función del tamaño y el peso. Es decir, sumas esas tres. Por unidad es la comisión más la tarifa de logística de Amazon, que es por unidad. Que ¿dónde son podemos tener esta información para saber costes? Esto lo tenéis todo online. Entráis a la página de servicios de Amazon.es, logística, tarifas, y os sale todo. Lo tenéis todo online. Bien, pues muchas gracias. Nada.
Molt bé, oi que no hi ha cap més pregunta, doncs moltíssimes gràcies Lucas, Ramon, Alejandra i Anna, i bueno, a veure si us animeu en totes aquestes propostes. Gràcies. Muchas gracias a todos. Bé, com deia abans, fins aquí doncs aquesta part de la jornada, alguns comentaris. Primer de tot, per correu electrònic s'ustrametrà una enquesta de valoració que ens agradaria molt que ens responguéssiu, que ens ajuda a planificar el futur de les nostres accions. Segona, ara començarà aquesta part d'atenció individualitzada que preguntàveu. Aquelles persones que tingueu el número, que s'us hagi confirmat aquesta possibilitat, per aquell passadís d'allà, on hi ha la Maria, el Joan, l'Enric, totes les persones de l'equip, fer-vos només una petita advertència en aquells que haguéssiu de fer aquesta sessió. Sou molta gent, molta gent, i el temps i el nombre de persones per respondre a les consultes és limitat. Nosaltres us agrairíem que en 7-8 minuts poguéssiu preguntar tot el que vulgueu, perquè així d'aquesta manera totes les persones, que són, repeteixo, moltes, puguin ser ateses. Moltíssimes gràcies a tots, estem esperant que realment hagi estat profitosa aquesta jornada i fins la propera. Gràcies.